Posar-se a la pell dels ciutadans que patien els bombardejos durant la Guerra Civil és la possibilitat que ofereix la visita guiada al refugi antiaeri de la plaça del Diamant. Els assistents baixen a uns 13 metres de profunditat i arriben al laberint de carrers estrets que protegien a unes 300 persones cada cop que sonaven les alarmes dels bombardejos. Va ser claustrofòbic, vull dir, més el que comenta que quan portava molt de temps i s'apagaven els llums, només tenien espelmes, això va ser claustrofòbic. Ha de ser, a més de petar de gent, això, vull dir, ha de ser molt dur. El refugi en forma de galeria es va construir per iniciativa ciutadana i gràcies a les aportacions dels veïns de Gràcia. Només hi tenia dret a pas aquells que havien col·laborat. Tot i que es podien fer excepcions, els altres havien de passar per caixa. Aquest fet que et cobressin per l'entrada em sembla tan difícil de comprendre. Dues pessetes, quan el sou eren 5 pessetes. A la setmana, dues pessetes per entrar a protegir-te. És una situació que el coneixement que tenia de la història de la lluita antifeixista a Catalunya no quadra. Després de 75 anys, el refugi encara deixa entreveure espais com els bancs adossats, on els veïns podien asseure durant hores, el sistema elèctric de l'època i fins i tot la infermeria. I en aquesta farmàcia la que hi podíem trobar a l'època, doncs mireu, un gibrell, una palangana, després roba vella que puguis estripar per fer algun embenatge i si tenien molta sort algun producte químic tipus alcohol de les herides. Per mantenir la calma hi havia un reglament intern que prohibia portar armes i menjar. També marcava les converses entre els veïns. Dona una mica una fotografia de com està Barcelona i de com està la República en aquell moment. És que aquí baix estava prohibit parlar de política o de religió. Imagina't, no? Un de la CNT i un del SUC comencen a discutir de política. I imagina't si a més van armats. Aquí realment es venia a esperar que passés el bombardeig i a poder sortir i tornar cap a casa, si és que tenies casa on tornar. Aquest és un dels tres refugis que estan oberts al públic dels més de 1.400 oficials que existien a Barcelona durant la Guerra Civil. Ara, per la Festa Major de Gràcia, es pot visitar cada dia a la tarda, la resta de l'any només al cap de setmana.